Colors de Polen celebra un dia molt especial. De seguida connectarem amb els nostres companys i ens ho explicaran. També visitarem una exposició molt interessant a Agramunt. I acabarem amb danses celtes. Bona tarda. Això és Connecta Lleida Pirineus. Comencem. Avui a Lleida es celebra el Dia de la Despatologització de les Persones Trans amb una manifestació de Colors de Polen. Ens explicarem què és el que reivindiquen i què és el que demanen també a les administracions. Tres artistes reflexionen sobre l'obra del poeta agramuntí Guillem Viladot. La Fundació Guillem Viladot Lopardal d'Agramunt acull la mostra final de la tercera edició de la residència creativa L'Oniu, un certamen experimental per demostrar la vigència del poeta. Ens acostem a la meitat més fosca de l'any i això és el que vol dir exactament Samhain, una festivitat de cultura celta que se celebra aquests dies i que vindria a ser el nostre Tots Sants. Té presència i molta a la Seu d'Urgell durant tota aquesta setmana amb un conjunt d'activitats que s'estan fent, entre elles un taller de dansa irlandesa i escocesa que ens convida aquesta tarda a moure'ns una mica. Lleida celebra avui el Dia Internacional de la Despatologització de les Persones Trans. Es refereix al fet de deixar de classificar psiquiàtricament l'homosexualitat, la transexualitat i, en extensió, la resta d'orientacions sexuals, identitats de gènere com la de trastorns mentals i entendre'ls. I ho fa amb una manifestació de Colors de Ponent pels carrers de la ciutat, una jornada reivindicativa en la qual es vol continuar lluitant pels drets i la visibilitat de les persones trans. Marc Piqué, molt bona tarda. Tu estàs ara mateix precisament a la capçalera d'aquesta manifestació. Bona tarda, Mariví. Efectivament, estem a la capçalera d'aquesta manifestació que ara mateix està transcorrent per Príncep de Viana, una manifestació que ha començat a la plaça Ricard Viñes, que ha baixat per Rambla Aragó, ha anat per l'eix comercial i ara doncs està ja fent aquests últims trams aquí a Príncep de Viana. Com bé deia, és una manifestació organitzada per Colors de Ponent en aquest Dia Internacional de la despatologització de les persones trans i en el que es vol doncs, reivindicar els drets d'aquestes persones també i demanar doncs, més mesures a les administracions per les llibertats d'aquestes persones. Per parlar-ne una mica de tot plegat, estem acompanyats de l'Are Sanz, que és membre de la Junta de Colors de Ponents i una de les organitzadores d'aquesta manifestació. Ares, bona tarda. Hola, bona tarda. Primer de tot, explica'ns això, per què feu avui aquesta manifestació. Bueno, doncs perquè avui és el Dia Internacional de la Despatologització de les Persones Trans, perquè com recordem, l'any 2018-2019 es va despatologitzar les persones trans de l'Organització Mundial de la Salut, és a dir, vam deixar de ser persones malaltes mentals. Com està ara, és una mica en ple 2024, la situació d'aquestes persones? Bueno, ara mateix la situació és bastant complexa, no? Per una banda, per exemple, a Catalunya sí que existeix la llei LGBT catalana, la llei trans catalana, i en aquest pas sí que en temàtiques LGBT Catalunya va molt avançada, a la resta d'Espanya, doncs, depèn de quina comunitat autònoma trepitgis, depèn de quin partit polític és el que mani. Sí que és veritat que gràcies a algunes lleis, la llei trans, hi ha hagut alguns avançaments, com també retrocediments. Això et volia preguntar, precisament, aquesta llei trans, quina valoració en feu? Bueno, la llei trans té tant pros com contres. Sabem que al final es van treure moltes de les coses que les persones trans vam recomanar, com també va haver bueno, doncs moltes polèmiques. Semblava molt que volés contentar a una centredreta, la dreta mai va estar contenta, evidentment, amb la llei trans, i sí que és veritat que dintre de que en una part ens ha ajudat, també és veritat que s'han deixat a fora moltes altres realitats dissidents com les persones no binàries. Entre els avanços, un comentari abans, segurament el tema del DNI, per exemple, dels certificats, no? Sí, sí, bueno, gràcies a la llei trans i altres coses no necessitem passar per un forense per poder demostrar que som persones trans, ni un certificat psicològic conforme tenim un trastorn mental. I això, la veritat, és que treu molt pes burocràtic de sobre. A nivell de ciutadania, de societat, de sensibilització del dia a dia que es troben aquestes persones, com estem en aquest sentit? Bueno, depèn d'on vagis. Sí que és veritat que encara hi ha molt estigma, hi ha molt rebuig, però també hi ha molta lluita social i molta visibilització, com avui mateix, que hem sortit als carrers per reivindicar qui som i que l'únic que volem nosaltres són drets humans i viure tranquil·lament. Una de les grans problemàtiques també dels últims anys era el tema
bueno, de la inclusió laboral, no? d'aquestes persones a l'hora de buscar feina que tenien molts problemes. En aquest sentit, ara mateix, quina és la situació? Bueno, ara mateix sí que és veritat que hi ha algunes facilitats i gràcies al Servei d'Atenció Integral, al SAI o altres entitats socials ajuden a que la inserció laboral no sigui tan tediosa. Sí que encara costa, gent que encara no s'ha canviat el DNI o que la seva expressió de gènere no concorda amb la identitat, no neguem que hi ha empreses que encara són transfobes o que tenen tot aquest... bueno, que encara costa, sí. Reptes, objectius de cara a lluitar en clau de present i en clau de futur. Bueno, seguir lluitant pels drets, que el discurs de la dreta callin d'una vegada, que el feminisme transexclusiu s'acabi d'una vegada, perquè no pot ser que se'ls doni veu a gent que acaba vulnerant drets humans, perquè és el que fan, que nosaltres seguirem lluitant, seguirem sortint als carrers les vegades que faci falta, i bueno, que volem viure amb tranquil·litat i volem que els nostres drets puguin fer-se realitat i que no ens toquin els que ens han posat. Doncs molt bé, moltes gràcies, Ares. A tu. Doncs ja ho heu vist, Mariví, aquesta és la manifestació que s'està fent pels carrers de Lleida, en aquest dia especial i en aquest dia on es volen això, reivindicar els drets i les llibertats de les persones trans. Perfecte, doncs continuï sobretot informant-nos d'aquesta manifestació que ha organitzat Colors de Ponent. Gràcies, Marc, que vagi molt bé. Nosaltres el que fem, com cada dia a aquesta hora, és connectar amb els serveis informatius de Lleida Televisió perquè Eva Cortijo ens farà un avanç de les notícies més destacades de la jornada. Eva, bona tarda. Salutacions, Mariví. Avui presentem els resultats de tres projectes d'especialització i competitivitat territorial que estan contribuint a la transformació del territori. Tots ells estan enfocats en la innovació, la sostenibilitat i la modernització del sector agroalimentari a les terres de Lleida, el Pirineu i l'Aran. També ens hem passat pel Congrés Intergeneracionalitat Sumar Diferents Generacions per guanyar l'empresa. I també hem anat al Banc dels Aliments perquè busquen voluntaris pel gran recapte que es farà el 22 i el 23 de novembre. Fan una crida a la població per aconseguir voluntaris. I a les Valls d'Àneu entrarem a l'Ecomuseu, que fa 30 anys, una infraestructura que ha servit i molt per recuperar la memòria del Pallars. En esports veurem les celebracions per la Supercopa del Vila-sana, que encara continuen, i també escoltarem el nou himne de l'Atlètic Lleida. Gràcies, Eva. Aquesta i d'altres informacions a partir de 9:15 del vespre. Temps de creació i experimentació és el que s'està vivint ara mateix a l'Opardal d'Agramunt. El temps d'acollir les residències creatives de l'ONIU, un certamen que va néixer l'any del centenari del poeta Guillem Viladot i que consisteix en el desenvolupament de tres projectes seleccionats perquè reflexionin sobre l'obra de l'artista i el territori. Ara fa tot just una setmana que els artistes han acabat els seus projectes i l'Opardal acull el joc, el somni i el fantasma. L'exposició final que dona sentit al projecte. Ho veiem tot seguit. Coincidint amb l'any Viladot, el 2022, vam engegar un projecte per revitalitzar una mica el que és tot el llegat artístic del Viladot, però revitalitzar-lo des del present mitjançant una residència artística, on doncs, amb una convocatòria oberta i amb un jurat especialitzat convidem a diferents creadors i creadores que presentin propostes on partint de Viladot, on Viladot és l'excusa en certa manera, doncs proposen un projecte que el repensa, que el revisita, que el capgira o que doncs, el reivindica. No? I en aquest sentit, doncs, amb els projectes presentats, n'escullen tres i aquests tres projectes venen a passar uns dies aquí a Gramunt, a final d'agost, unes dues setmanes, on doncs, converteixen la sala d'exposicions temporals de l'Opardal en el seu taller de creació i on doncs, desenvolupen els seus projectes que s'acabaran mostrant en una exposició a principis bueno, mitjans d'octubre coincidint amb la Fira del Torró. Durant els dies que dura la residència, aquest espai d'aquí, aquesta sala d'exposicions temporals, es converteix en el seu taller on doncs, van desenvolupant els seus projectes amb el material doncs, que té la Fundació. Evidentment doncs, tenen a disposició totes les peces de Viladot, tot el seu arxiu personal, les fotografies, les cartes, tot el que necessitin. I després també, inevitablement, quan treballen aquí, doncs, estan en un context, per extensió de la Fundació, doncs, en un context de poble, no? Per tant, Agramunt també participa en certa manera dels seus projectes. El projecte que he presentat per a la convocatòria l'ONIU des de la Fundació L'Opardal es diu L'Amo. El projecte es basa en un llibre del Viladot que es diu L'Amo, que segons vaig poder veure abans de vindre ací, el Viladot considerat com la seva obra que resumia un poc la seva obsessió, bueno, el que interessava de la psicoanàlisi. Aleshores, el projecte
era agafar uns textos del Virador sobre la psicoanàlisi i estampar una tela i fer un estel i començar un poc a estudiar el paisatge al voltant de Gramunt, fer el registre de l'acció i després tot això documentar-ho en un audiovisual. Sí que és veritat que després de vindre ací vaig veure que el tema de la psicoanàlisi en el Viladot és molt obsessiu, venia un muntó, perquè té molta relació amb el pare, la sexualitat, la relació de la mare. Aleshores sí que va néixer a partir d'ací un interès de com resumir tot això i com portant un paisatge i el tema del CEO, vaig veure una bona formació, és escultor que treballa al fang, ceramista també, i vaig veure que a Gramunt tenia moltes possibilitats el que són les argiles locals. L'essència el que ha treballat és a partir dels interessos psicoanalítics de Viladot, a partir d'un llibre que es diu L'Amo, que és dels anys 80, i que doncs, on Viladot explica una mica el pes de la figura del pare, no?, que va tenir durant tota la seva vida, i mitjançant doncs, diferents accions performatives i també diferents objectes de ceràmica fets a partir de les terres d'aquí del Sió, doncs fa com una instal·lació que proposa abordar, no?, aquests temes del psicoanàlisi que li interessaven a Viladot. Aquest projecte parteix de com Viladot treballava a l'entrada amb l'objecte trobat, com el descontextualitzava i el barrejava amb altres objectes per donar-hi nous significats, i d'altra banda també com treballava amb el llenguatge, el joc del llenguatge, i en aquest cas en el llenguatge visual, com he treballat com un objecte estranger pot interferir en l'ús original d'un altre objecte. I tot això ho he vinculat amb una sèrie de poemes inèdits que no es van arribar a publicar mai, amb la idea doncs, de fer-ne una publicació i mostrar-los per primera vegada. L'Aina el que ha treballat és una mica agafant la dèria de Viladot pels objectes trobats, doncs ella també ha anat treballant mitjançant la fotografia amb aquests objectes trobats o a vegades sovint buscats que han originat doncs, fotografies diguem-ne abstractes de l'entorn de Gramunt, barrejades també amb uns poemes dels anys 60 de Viladot, d'una sèrie que es diu Els Iaurt, i per tant empaltant d'aquesta manera la imatge amb el poema, igual que Viladot havia fet també amb llibres, amb un llibre concretament, l'any 65, amb Leandre Cristòfol, on barrejava poemes i obres de Cristòfol. I per tant també d'aquest projecte n'ha derivat una publicació que recorda aquelles publicacions que feia Viladot amb l'editorial Lo Pardal. El projecte que vaig presentar aquí a Lo Pardal és un projecte que partia d'estudiar o pensar les aigües que estan a prop de Gramunt, que és el Sió i el Canal d'Urgell, i lligar això metafòricament amb la idea de la gola, del llenguatge i d'aquesta humitat de la boca, no?, i les coses que passen a la boca com una mena de paisatge també, i com això es lliga. I això ho volia treballar a partir d'una peça sonora i a partir d'una peça d'uns dibuixos. I vaig començar a treballar amb els dibuixos i fent també enregistraments de so de les voreres del Sió i del Canal d'Urgell. I clar, és una pràctica que també té molt a veure amb el passejar i estar com molt present. I clar, en aquest passejar també vas descobrint coses i em vaig fascinar molt per la construcció del pont de ferro. Ella ha fet una proposta on barreja doncs, una sèrie d'estructures metàl·liques i en vidre que ens recorden aquestes obertures, aquestes canalitzacions de l'aigua, acompanyades també d'uns sons, d'uns enregistraments de tot aquest univers sonor que hi ha a la llera del riu. Enguany hem pogut fer la tercera edició d'aquesta residència i doncs, hem tingut tres propostes diferents que treballen amb llenguatges diferents, de l'Aina Canyelles, l'Ascensió Martínez i la Marta Van Tarwick, doncs, han pogut abordar Viladot des de punts de vista diferents, perquè Viladot és aquest personatge tan camaleònic que tracta tants llenguatges diversos que ens permet agafar-los des de moltes disciplines diferents, i en aquest sentit doncs, des del món del vídeo, de la ceràmica, de la fotografia, dels objectes, la Marta, l'Aina i l'Ascensió han pogut fer aquesta proposta. Nosaltres una mica és un projecte pel qual apostem molt i intentem cuidar i vetllar molt perquè pugui continuar, perquè sempre amb aquesta dèria de dir, ostres, Viladot és un personatge molt vigent, hem de reivindicar la seva obra, però l'hem de reivindicar des del present, perquè no hem de venir a abordar-lo aquí des d'una manera, diguem, arqueològica, de, ostres, que important que era quan va fer coses als anys 60, 70, 80 i 90, sinó dir, la seva obra encara ens interpel·la,
ens permet qüestionar-nos el nostre dia a dia, la nostra contemporaneïtat, i per tant, què millor que incentivar aquests discursos o aquests qüestionaments o aquesta vigència de l'obra de Viladot amb artistes doncs, que treballen estrictament amb els llenguatges del present. I d'Agramunt ens n'anem a la Seu d'Urgell. Aquest proper cap de setmana, la matinada de dissabte a diumenge, ens toca canviar l'hora dels nostres rellotges. Un senyal que ens indica que l'hivern es va fent, ja està arribant i que està cada vegada més a prop, i a les estones de lluny, doncs, de llum es van fent ja a la baixa. Aquest canvi d'etapa de l'any és motiu també de celebració en diverses cultures, i avui ens volem fixar en la tradició de pobles celtes que encara perdura al centre del nord d'Europa. A la Seu d'Urgell s'han organitzat fins diumenge un conjunt d'activitats per celebrar el que ells anomenen el xamany. No sé si ho he dit correctament, ara en Jofre em corregirà, perquè explica'ns una mica més què és i, sobretot, on esteu ara mateix. Bona tarda. Bona tarda, Mariví. Què tal? Doncs si ho has dit bastant bé, ens ho diran molt millor ells i les persones que coneixen aquesta festa, el Samhain, que se celebra, com deies, a països del centre, al nord d'Europa, i també ha arribat aquí a la Seu d'Urgell amb un conjunt d'activitats que es fan aquests dies. Aquesta paraula vol dir la meitat més fosca de l'any, i és el que dona entrada a aquesta celebració. I el que millor que ara mateix aquí, a la sala Sant Domènec, que no podria ser d'una altra manera, és un taller de danses escoceses i irlandeses vinculat també amb tota aquesta tradició. Hi participen una bona colla de gent que s'ha sumat a venir-hi, una quarantena. Nosaltres volem preguntar una miqueta, què estan fent, com estan aquestes danses, l'experiència que tenen amb això de ballar i concretament una dansa com aquesta. I preguntarem una miqueta per aquí, d'entrada. Estem aquí en directe. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Explica-nos una miqueta, què esteu fent, com estan en aquesta ballada? Doncs pues molt bé, eh? Estem fent balls d'Escòcia i d'Irlanda, i us tinc gaudint molt, eh? Heu fet algú abans similar? English, you've done something similar? Alguna cosa... Veiem que ha estat molt, molt en marxa. Anirem mirant de fer una mica d'entrada cap a dintre, per parlar també amb el professor, amb el Fletcher Anderson, que el tenim allà, eh? A veure si podem passar per aquí. Passarem una miqueta com puguem per aquí al mig. Fletcher, acosta una miqueta cap aquí, a la càmera, que la tenim allà. Bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns una miqueta, com està anant això? Què caracteritza aquesta dansa irlandesa i escocesa? Molt bé. Bàsicament, mireu, el ceilidh, que és una paraula gaèlica que vol dir celebració, és una celebració, com podeu apreciar aquí. Una celebració que ve de temps dels druides, de molts anys enrere, a l'edat del ferro, quan ja feien aquests cultes ancestrals en honor de la natura i els astres. En temps dels druides es celebrava el fi de la collita, l'any nou celta, que diguem té dos parts, no com el nostre i tal, fent tot tipus de celebracions ballades al voltant de les pedres sagrades. Heu vist, per exemple, Stonehenge o altres cercles megalítics? Doncs allí es reunien i feien aquestes danses. Perquè diuen allò de qui canta els seus mals espanta, però qui dansa les seves tristors desterra i les seves alegries desperta. Ja ho sabem, clar, perquè això dona entrada a aquesta part més fosca de l'any, no? Que és el que vol dir la paraula, Samhain. Samhain, els celtes divideixen l'any en dos parts. La part de la llum, que és tot l'estiu, la part de la collita, i la part fosca, en la que trobem també els esperits dels nostres ancestres i també, a vegades, alguns sers demoníacs que els hem d'enganyar fent un tracte o un truc amb ells. Però els celtes, al contrari del nostre calendari, es regien per la lluna, i les fases de la lluna, equinocci, i el que fan és dividir aquestes dues parts de l'any en la part de la llum i la part de la foscor. I ara ens trobem justament en el canvi d'any, a l'any nou celta. La transició. És un moment alegre, és un moment trist. Com es viu això? Bueno, a les proves em remeteixo. Es viu de forma alegre. Primer, perquè la collita ha sigut bona, i això és molt important. I després, perquè d'alguna manera honorem i recordem els nostres morts. És el moment en què el vel entre el món dels vius i dels morts cau per retrobar també aquells que van estar abans de nosaltres. I això que tot això és una mica el precedent de festes com el Halloween... Exactament. Halloween, el Halloween, que vol dir All Hallows Eve, que vol dir la nit de tots els sants, és la cristianització, quan al segle IV arriba el cristianisme, a Irlanda, per exemple, i tal, i altres parts també del món celta, el que fan és, per
acollir, diguem, a tot a les persones que professaven un tipus de religió pagana, el paganisme celta, el que fan és acollir aquestes tradicions i cristianitzar-les. I d'aquí creen el que és conegut com la nit de Tots Sants. Però en realitat l'origen és celta, absolutament celta, aquesta nit de Samaín, a la que trobem els esperits dels nostres avantpassats. Va, fet aquesta lliçó d'història, si sembla, Fletcher, arrenquem una altra vegada aquesta ballada, que és l'important, perquè què s'ha de fer? Ves-ho explicant, tu, com s'ha de col·locar aquest 1-2-3 kick, 1-2-3 patada, com el fem? Mira, aquests balls són molt senzills, sempre consten de 4 passos bàsics. Els podeu comptar, i com que allò que diuen una imatge vol més que mi paraules, mireu. Vinga, va, som-hi, ho veurem nosaltres. Deixarem un moment les imatges que reposin per anar veient aquesta dansa i parlar potser amb algú més, si ens deixen, perquè tenim aquí, enfoquem, amb la companya, amb l'Eva, ensenyem una miqueta com estan en això, perquè és un ball que va per parelles, però també formem tot aquest cercle, per tant té un punt comunitari i un punt també més íntim amb la parella, no? Esperarem que acabi aquesta ballada, a veure si podem allò interrompre algú més. Perquè l'afluència ha sigut molt bona, realment. Més d'una quarantena de persones, la gent ha anat venint, Mariví, cap aquí, de totes les edats, també. I aquesta dansa que té aquest ritme mogut, final també de compartir, canviar parella, la cosa ja fa més d'una hora que va i no sembla que de moment s'hagi d'aturar gaire. I ara que ens posen el punt i final, va, entrem una miqueta per aquí. Perdoneu que us podem fer un parell de preguntetes. Com ha anat això? Com us heu sentit? How do I feel? I feel fabulous. This is my music from home. I feel like this is home, but my before home is wonderful. Ens deia que és la música de casa seva, eh? Sí, és la música, la meva música, sí, de la... Els orígens. Sí, sí. Are you having fun? Sí, nosaltres mirant-ho també, ens ho estàvem passant bé. I per aquí, com ha anat? Aneu suant? I tant, molt bé. Havies ballat abans alguna cosa de l'estil? Una cosa, però no massa, no. I com és que t'hi has apuntat a venir? Bueno, jo soc profe de l'EOE, llavors m'ha tocat. Sí o sí. Però m'ho he passat molt bé. Sí. Doncs vinga, va, merci. I va, farem alguna pregunta de més per acabar. Molta suor, què, aquí? Molt suats, o com esteu? Je parle français. Français, veus? Mariví, tenim gent de tot arreu una miqueta. Fatigué, cansat? Ah, sí, fatigué. Sí, fatigado. Sí. Divertit amb vos? Sí. Un gran moment. Gràcies. Doncs va, i per aquí, com ha anat la cosa? English també. It was great fun. Irish and then Scottish dances was great, great fun. A lovely workshop and a great surprise during the holidays. So thank you so much. Where you come from? You live? France. Yeah, but I'm an English teacher, so I love speaking English. Thank you very much. Doncs ja veiem, Mariví, hem anat trobant gent de diverses bandes, poca gent local, perquè també és el que fes ara, ajuntar-se gent de diferents bandes, i que han vingut fins aquí. Nosaltres acabarem parlant, si la podem localitzar també, anirem per aquí, trobada, una mica situar aquesta festa, aquest Samhain, com s'està fent, i mirarem de parlar amb la Genola, a veure si la tenim per aquí a la vora. Ara la busquem, ja la tenim localitzada, anàvem mirant aquí amb la vista, la tenim per allà, també una mica ens explicarà com han dinamitzat tot això. Genola, passa't una miqueta per aquí, en directe. Hola. Què tal? Hem anat recorregut, hem vist també gent de orígens diferents, no? Sí. Perquè al final s'ha ajuntat aquí també veïns i veïnes de la Seu, algun hem enganxat, però molta gent, anglesos, en francès. Sí, hi ha una mica de tots. Avui hi ha la gent de l'EOI, la gent de l'Escola d'Adults, els balladors de Pirineu, gent del swing, o sigui, s'ha barrejat moltes persones, i altres persones d'Estats Units, Anglaterra, Britània. Èxit, no?, d'activitat aquesta, o què, de les que heu anat fent? Sí. Està superbé perquè en la Samhain és una representació també de la part cèltica, però d'Irlanda i Escòcia. Clar, perquè aquí esteu ajuntant d'alguna manera la tradició celta,
que té presència tant a això més al nord, però també a la Bretanya i activitats de la Bretanya també aquests dies. De fet, és el punt comú perquè el Fletcher anirà a celebrar també la Samhain, o sigui, la celebra cada any i és una junció, no?, entre la tradició bretona i la tradició irlandesa i escocesa. Doncs això és molt, molt guai. Va, gràcies també, Genola. Ja veiem, Mariví, fusió de cultures, només ens falta sumar-nos-hi perquè amb aquest ritme realment convida tot plegat. Ja veiem, celebrar el Samhain també aquests dies aquí a la Seu d'Urgell. A veure, jo ja us veig, a l'Eva i a tu ballant, evidentment, però el que sí que sóc és cada dia més fan d'en Jofre, d'en Jofre Figuera. O sigui, Jofre, això, te faig el coret perquè realment te'n surts de tots. Ets un campió. Que vagi molt bé. A ballar, que la vida, com diuen ells, que moltes vegades que qui encanta sumar les cades espanta, però qui balla, les tristors les porten lluny. Gràcies, que vagi molt bé. Us deixem dansant. L'Eva i en Jofre cada dia ens sorprenen i ens porten, la veritat és que reportatges molt, molt macos. Nosaltres posem el punt final al programa, demà tornem puntuals a la nostra cita. Ara us deixem a l'informatiu d'actualitat 180 graus.